Mira, jo fa més de 20 anys que visc a Sitges i quan vaig venir a viure vaig muntar un negoci i una casa, tenia una casa. Les coses no van anar bé, em vaig perdre el negoci i em van executar la casa. Llavors em vaig trobar amb 3 nens i vaig haver d'agafar el pis que vaig poder, un pis molt antic, amb ajuda dels pares i de tothom, i allà vivíem. Llavors, clar, no era el pis que ens agradava, però ens hi vam trobar. Sí, d'entrada era un pis que no estàvem còmodes a nivell que vam agafar el que vam poder, no? Aleshores, quan vaig veure allò de l'HPO, vaig veure una oportunitat de tornar a començar. Jo aquí he vist una segona oportunitat per començar de zero, pels meus fills sobretot. Jo em vaig plantejar marxar de Sitges, perquè no podia. Aquell pis ens queia a trossos. La Paula em va dir: «Mama, això és una senyal». I sí que és cert que vaig pensar: ostres, si no ho aconseguim en cap promoció, poder sí que hem de marxar. I això em trencava l'ànima, perquè som de Sitges, perquè és el nostre lloc i perquè estimem Sitges. I els meus fills és que han nascut aquí, no els hi podia fer això. Quan és casa teva, un ha de lluitar, un ha de dir per què no? O sigui, la pregunta que jo em feia era: i per què a mi no? I s'ha de, i tant, jo ho recomano 100%, perquè canvia vides, i això és una realitat, les canvia. De poder, no? En el meu cas, poder-me quedar a Sitges. És la meva vida. Poder estar en un pis, que a l'hivern no tenim fred, que a l'estiu no tenim calor, que ens llevem i cada dia diem gràcies. Una qualitat humana de Déu impressionant, perquè a més són moments que, ostres, són complicats a la vida, no? Si no et sents recolzat, si ho veus fred, no és el mateix, no? I clar, també és cert que jo soc bastant bleda, però de seguida, saps com allò, es fan de la nostra situació seva. Això és el que em vaig notar, de dir, s'alegren tant. O sigui, jo recordo paraules que m'heu dit, en plan, la nostra feina cobra sentit ajudant a famílies com vosaltres. I és super heavy. O sigui, vaig tornar a sentir, saps, que existeix la gent que val la pena. És molt fort. Jo ho vaig sentir així, jo i els meus fills. De fet, fins a dia d'avui, no? I passaran els anys i jo seguiré estant agraïda tota la vida, perquè jo, per mi, la feina que feu és impagable. És que ens heu donat una casa. És que és molt heavy, T'ho juro que quan et trobes que no saps on anar, és molt heavy. I clar, jo sempre dic, l'any que ens va tocar no vaig comprar ni un número de loteria. Vaig pensar, no siguis egoista. O sigui, a mi ja m'ha tocat la loteria, saps?